Hola, bon dia. Em dic Raúl Fernández Niman i vinc de l'Institut Marta Mata de Salou. El meu treball de recerca es titula Els drets humans a la Unió Europea i he escollit aquest treball perquè m'agradaria estudiar la carrera de dret i també volia realitzar algun treball que estigués relacionat amb l'actualitat. L'objectiu d'aquest treball és fer una comparació entre la situació actual de la Unió Europea, d'acord a les diferents situacions que hi ha, com la crisi dels refugiats, l'euroscepticisme, el Brexit, i la situació ideal a la que volia arribar la Unió Europea d'acord als articles que va establir la Declaració Universal dels Drets Humans. Per fer això he realitzat com un recorregut per la història de la Unió Europea, els personatges més principals, les institucions de les declaracions que es van dur a terme i per arribar finalment a una part pràctica on he realitzat una entrevista a l'oficina del Parlament Europeu i he fet una recerca de diferents articles d'opinió periodístics. D'acord a això, vaig arribar a les conclusions on he deduït que no s'estan complint tots els articles que estan marcats a la Declaració Universal dels Drets Humans, ja que en molts casos doncs, no es compleixen, i per tant la Unió Europea està molt lluny de la situació ideal que volia arribar amb la seva creació i doncs, és per això que no s'estan complint, ja que es posa més importància en els interessos econòmics que no en aquests interessos. I finalment doncs, aquest treball m'ha ajudat a entendre millor aquesta situació, ja que abans quan veia les notícies doncs, no entenia molt bé el que estava passant, però de manera que aprofundit ara en aquests casos doncs, ja me n'he adonat. Gràcies. Ja està, no? Gràcies.